Recollint el guant del gerent d'esports Juan José Herrera, l'alcalde de Santa Eulària, Vicent Marí, complia avui a la 1:30 amb el repte de l'Ice Bucket Challenge. S'estava fresqueta, però s'agraeix, eh? Això és un aire condicionat natural. Des de l'Ajuntament de Santa Eulària, doncs, tots ens mullem, i que millor que fer-ho aquí, ara, a la pista d'atletisme, en l'escola d'estiu, i mullar-nos tots perquè es aconsegueixin fondos per investigació. També els bojos de l'escola d'estiu s'han mullat per conscienciar sobre l'esclerosi lateral amiotròfica, una malaltia que a Eivissa afecta ja una trentena de casos. Puede empezar a partir de los 40, entre los 40 y los 60 años, y básicamente lo que hace es paralizar la musculatura de todo el cuerpo y va subiendo, va acercándose hacia el centro del tronco. Tiene una 5 años de media de vida la gente que padece esta enfermedad. El desafiament s'ha convertit en un fenomen viral a les xarxes socials. Porque es el último día de nuestra clase y es para divertirnos más. Estaba muy bien, estaba fría caliente. Sí, ma, porque así estaría más fresquito. El bany d'aigua freda ara l'hauran de fer els següents nominats per l'alcalde, tota la corporació municipal.